volem informar que, que hem informat favorablement projecte, en el projecte de compensació per, una, per l'urbanització de Bella Vista, com és una urbanització històrica eh, d'aquesta ciutat, allà on la situació no ha estat d'acord durant molts d'anys i crec que és una bona notícia, tant per als veïnats d'aquesta urbanització com per tota la ciutat, que haguem pogut arribar a un acord entre l'Ajuntament i fer un projecte de, de compensació per poder-la regular. Eh, els propietaris eh, finançaran i pagaran eh, els serveis que s'han de, que de disposar en aquesta urbanització, com s'asfalt de carrers i, i altres aspectes, i per un altre costat també compensaran a l'Ajuntament amb uns 5 milions d'euros. Crec que, per tant, és una bona notícia eh, per aquests veïnats, com, deiem, com també per, per els veïnats eh, dels seus voltants, que, com sabeu, per exemple, un, tenia conseqüències negatives quan hi havia eh, altes pluges, que encara que no entenguem ara eh, tenia conseqüències també en la resta de desvoltant perquè clar, eren eren zones eh de terra, eh, i això suposava també eh bueno, pues doncs, certes deficiències i problemes a altres altres carrers. Per un altre costat, avui també hem aprovat eh, seable se es pla d'emergència davant d'una situació de sequera. Quan ja havíem anunciat eh, ja fa un temps des de l'Ajuntament de Palma, des del primer moment molts varen posar a fer feina eh, quan varen conèixer la situació de preocupant, de falta de pluges i d'aquest hivern tan sec i com que som conscients de que saigo és un bé escàs eh, i és un recurs que hem de cuidar i hem de fer una gestió molt sostenible de, de saigo, eh, hem iniciat ja tota la tramitació per poder tenir efectivament aquest pla de sequera l'abans possible. Per tant, avui ho aprovam amb la Junta de Govern per elevar-ho pla i ho durem a pla es, aquest mes d'abril. D'aquí dues setmanes ho durem a pla. També igualment aquest divendres fem una reunió amb els grups de l'oposició, el Partit Popular i Ciutadans, amb els tècnics d'EMAIA de que, que han estat al capdavant de l'elaboració d'aquest pla de sequera perquè puguin, tant els puguen presentar el pla de sequera, sequera i els continguts, com que puguin fer les preguntes o els dubtes, poder resoldre tots els dubtes que es puguin tenir perquè la nostra intenció és que aquest pla, evidentment, s'aprovi per unanimitat i que sigui un projecte transversal per la ciutat. El pla de sequera el teniu en tota la documentació. Com dèiem, aquest pla ve per un costat per una obligació ètica perquè tenim un recurs que és escàs i a més estem en el Mediterrani, que és una, que és una zona allà on les eh, se sequeres són cícliques i recurrents cada certs anys i, per tant, hem d'estar preparats davant d'aquestes situacions, però també volem recordar que tenim una obligació legal de fer aquest pla de sequera. Hi ha una obligació legal des que es va aprovar el Pla Hidrològic Nacional, des del 2002, tots els municipis que tenen més de 20.000 habitants estem obligats a tenir un pla de sequera. Palma no el tenia i ara, i ara el tindrem. Per un altre costat, també volem recordar que aquest pla de sequera el que fa és articular quines són les mesures. Primerament, fa una diagnosi de la situació, de quins són els recursos, les captacions que tenim de recursos hídrics per abastir la ciutat i per un altre costat fa una anàlisi de quins són els usos i els sectors que utilitzem amb Saigo i després, per un altre costat, fa tot un plantejament de, en cada fase de prealerta, alerta i emergència, quines mesures hem de desenvolupar tant com Ajuntament com els altres actors, eh, des del sector empresarial com també el sector domèstic. Com sabeu, el govern de les Illes Balears, en aquest cas la Direcció General de Recursos Hídrics, és l'àrea competent per decretar cada una d'aquestes fases. Actualment no hi ha oficialment decretada la situació de presaquera, però els indicadors ens mos mostren que sí que estem efectivament en una situació de presaquera. Per tant, per això des de l'Ajuntament consideràvem urgent eh, fer aquesta tramitació per poder tenir un pla per fer front en aquesta situació de presaquera i avançar-nos a possibles situacions més, més abreujants. Eh, esperem que el Govern en breu pugui provar el seu pla de sequera, que això eh, suposarà que des del Govern puguin decretar oficialment cada una de les fases i definir els indicadors que mos permetin després en els ajuntaments eh, poder actuar en conseqüència l'Ajuntament de Palma hem elaborat aquest pla de sequera per part dels tècnics de Malla, però també ho hem fet de feina col·laborativa amb els altres departaments que són grans consumidors d'aigua, com per exemple infraestructures o la funerària o l'Institut Municipal d'Esports. Crec que és important que aquest projecte ja fos inicialment treballat des de les diferents àrees que consumim molta d'aigua o que tenim responsabilitats amb aquest tema. En relació amb els continguts, només vos donaré un parell de dades perquè teniu el pla i a més crec que és important destacar que és un pla que està escrit en un llenguatge Uh, ciutadà, que pot entendre qualsevol ciutadà, perquè creiem important que tothom ens responsabilitzàssim en la nostra mesura d'aquesta situació de, de possible sequera uh, que estem visquent i per això volíem que fos un pla uh, proper i, ente i, en i entendible per tothom. No volíem uh, excedir nos amb aspectes tècnics uh, que allunyarien a la ciutadania d'aquesta implicació. La eh, primera fase, la primera part del de, de pla, com vos deia, és una descripció de la situació. Eh, hi ha algunes dades que fan, eh, que mos indiquen les mitjanes tant de captació com de consums des del de 2009 al 2015 perquè poguessin tenir una mica un, un serial de diferents anys i, per exemple, eh, en relació a les captacions de ja un Aigo, que després distribuïm a tota la ciutat a Palma, la mitjana anual de, entre aquests anys, el 2009 al 2015, per exemple, dels embassaments, però el 24% de l'aigua que m'està consumint, de les fonts, un 21%, d'espous, un 28%, d'espous salinitzats, que passaven per la potabilitzadora que tenim aquí a Palma, un 23%, i d'abacua, eh, eh, la compra d'aigua que fem era d'un 4%. Això és la mitjana d'aquests darrers anys, entre el 2009 i el 2015. I després també algunes dades de, de consum, dir-vos que entre el 2009 i el 2015 la mitjana anual de consum de tota la ciutat, de tot Palma, era de 37,3 hectòmetres cúbics. I després la distribució de diferents, eh, de diferents agents de, de consum, per exemple, de l'àmbit domèstic, de tota aquesta quantitat se consuma la meitat, un 50,8% de l'aigua, el sector hoteler consumeix el 6,3% d'aigua, el sector comercial, industrial i de serveis un 21,9%, i després, aigua, que també hem de pensar que no tots subministram aigua, com per exemple Bunyola o altres municipis, és un 2,4% de tota aquesta aigua. Una dada també que, que creiem interessant resaltar és que, per exemple, de dins àmbit domèstic, que és el d'una dada del 2015, de l'any passat, fèiem una mitjana d'un consum de de9 litres per persona i dia. Això està més o manco de dins els llindars que recomanen les organitzacions de la sa salut a nivell internacional. Uh, per tant, és una dada positiva però creiem que així tot, per la situació en què estem i per les contestes en què vivim, com deia abans, des Mediterrani que és, que és un espai allà on hem de tenir molta cura de, de recursos hídrics i han de profunditzar en què se, uh, se faci un ús encara més, més eficient de l'aigua. I per un altre costat, una, una altra dada, per exemple, el 2015, la mitjana de consum en el sector uh, turístic, per les pernotacions, tenim un consum de 278 litres per pernoctació. Per tant, el consum que fan els turistes per pernoctació és més del doble d'una persona resident aquí. Per tant, creiem que des, de, des del sector turístic també haurem de fer molta feina de col·laboració perquè s'impliqui amb, aquest, amb aquesta eficiència i amb aquest estalvi, estalvi d'aigua. Eh, per tant, després d'aquesta primera descripció, eh, venen les mesures per reduir eh, el consum i per racionalitzar el consum d'aigua a diferents sectors. Eh, per un costat, eh, inicialment es posa una sèrie de mesures que serien mesures preventives. Allà on, independentment que estiguem en una situació de prealerta, d'alerta o d'emergència, de, que hi hagi sequera o no hi hagi sequera, són eh, mesures que, com a Ajuntament, hem d'iniciar, i algunes d'elles, com ja hem anunciat altres vegades, ja hi estem treballant, per tenir un consum més eficient i més, i més responsable de Saigo. Com, per exemple, fer plans de comunicació per fomentar l'ús responsable de Saigo, tant en els residents com en els turistes, com també, per exemple, requerir en els grans consumidors, tant els públics com seria l'Ajuntament o, altres, o altres administracions, però també el sector privat, que cada gran consumidor tingui un pla d'ús d'eficiència d'aigua i també s'autoreguli mesures per, per fer un, un ús més, eh, més eficient i més adequat d'aquest recurs escàs, com també, per exemple, campanyes de comunicació dirigida especialment en aquests grans consumidors, com pot ser l'aeroport o poden ser el sector hoteler, etc. Per, per també tenir un consum responsable, per exemple, en relació a les piscines, a les, a les organitzacions que tenen algun tipus de piscina o gimnasos, que també hi ha un, hi ha un consum elevat d'aigües. Després també... Eh... Ai, perdoneu, ara m'he embullat tot això que vos estic dient, aquestes mesures que vos estic dient, perdoneu, és que tenies els papers al revés, són mesures de, en situació de prealerta, en les mesures que estem en aquesta situació actual, val? que hauríem de fer aquest pla, eh, aquest pla de comunicació, fomentar aquest ús eh, responsable, eh, després també recomanar s'evitar el rec de les buides de matí i les buides vespre, per tant, recomanar el rec durant, durant les hores nocturnes, eh, substituir Uh, de manera gradual l'ús uh, d'aigua potable per aigua uh, regenerada, per exemple, en el rec, a la neteja viària, a sanetatge de vehicles, etcètera, Eh, després també hem d'intensificar, que això ja ho vam anunciar fa unes setmanes, la eh, detecció de fugues de la xarxa i eh, posar mesures per reduir aquestes, aquestes fuites, tant eh, com, com començarà a final d'aquest mes les eh, obres al terreny per renovar tota la xarxa, com també per detectar eh, fuites puntuals i posar-hi remei, eh, com també, per exemple, mesures dels tipus de sa reducció de la pressió de saigo a les dutxes de les platges o a les dutxes d'espais municipals. Aquestes serien diferents mesures que hauríem de començar a implementar en aquesta situació que estem ara de prealerta. Després hi ha tot un seguit de mesures en relació a la situació d'alerta, aquestes primeres mesures que vos he dit de prealerta són mesures eh, que són de caire voluntari, són recomanacions, però que com a Ajuntament ja començam a assumir, evidentment, però també eh, fem una crida a la societat perquè tothom que pugui també iniciar aquest tipus de mesures també les faci efectives, però de manera voluntària. I en la situació d'alerta ja són mesures més restrictives que serien, per començar, intensificar les mesures anteriors, però també com prendrien-se campanyes de sensibilització, però també iniciar altres mesures com, per exemple, la prohibició, ja se passaria a la prohibició de fer un rec amb aigua potable de les 8 de matí a les 8 de vespre, tant a pas, a jardins, a zones verdes, terrenys esportius, tant a públics com a privats, Um, i després també se prohibiria el consum d'aigua potable i per tant haurien d'incrementar l'ús de l'aigua regenerada per eh, el rec de parcs i jardins, eh, recs de camp de golfs, la neteja viària, la eh, neteja de vehicles, les dutxes de les platges, eh, omplir, eh, es, es reomplir piscines, encara que siguin piscines domèstiques també, tot aquest tipus de coses s'haurien de, de començar eh, a restringir. Eh, després, per exemple, també aturar la se, se sembra de noves zones de gespa, perquè això suposa un alt consum d'aigua, i també, com seria un altre exemple, estancar les fonts ornamentals. Aquestes serien algunes de les mesures que hauríem de prendre quan arribàssim a una situació d'alerta. I després tenim la situació d'emergència, que és la situació eh, més greu, que esperem no haver-hi no d'arribar, que s'estableixen ja restriccions i, li, i limitacions extraordinàries per un temps determinat per poder garantir el subministre a les necessitats a les necessitats bàsiques. I això podria suposar, eh, això per un costat podria arribar a suposar eh, a talls d'aigua, a determinats sectors i, i en, de, en determinats moments, però també hem de garantir el eh, subministre d'aigua a el que són els clients sensibles, com estem xerrant d'un hospital o d'aquest tipus de serveis, que aquests serveis no han de tenir cap tipus de, de restricció en cap cas. Després del que m'he confós en el principis, de les mesures eh, que, hem de, que hem de prendre, encara que no estiguéssim en situació de, de prealerta, són mesures, perquè tingueu una idea, com per exemple aquestes mesures preventives des de l'Ajuntament hem d'aprovar una ordenança municipal per s'estalvi de Saigo que això desplegarà una sèrie de mesures i una sèrie de compromisos tant pel propi Ajuntament com per la societat en general. Després, per exemple, també hem de fer una feina de la substitució d'aquest consum de l'aigua potable per aigua regenerada per diversos usos, com el que vols dir de, de rec o de sanatatge viària o de vehicles. I eh, també hem d'iniciar la feina de fer uns controls per establir quins són els horaris de rec dels de, de parcs i, i els jardins públics, que com sabem a vegades no són eh, els més adequats. I després per part d'Emalla, de les mesures preventives que haurien de prendre eh, com a pròpia empresa municipal que fa la distribució de l'aigua és fer una monotilització més intensiva i, i millorada de la qualitat de l'aigua, que ara ja hi ha mecanismes però s'han de, de millorar, Després també, com deia abans, la detecció de, de totes les fuites a la xarxa i posar eh, les mesures adients i incrementar la xarxa d'aigua regenerada. Aquestes serien eh, alguns exemples de mesures, n'hi ha més en es pla, jo crec que en es pla, eh, jo crec que quan els mireu eh, són, són mesures a més especificades i molt directes, vull dir, no hi ha molta retòrica en aquest pla i trobareu eh, les mesures adients desplegats. Si teniu preguntes, com sabeu, eh, vos, ho, vos ho contestarem. Una dada perquè, perquè tingueu. Eh, els embassaments a hores d'ara estan, eh, estan a una capacitat del 46%, eh, d'aigua i s'estima, si no hi ha més pluges, que podríem aprofitar per aquest estiu un 3 hectòmetres cúbics de, provinent dels embassaments. I l'aigua eh, que ha hagut de comprar eh, a Bacua, és eh, d'octubre-desembre del 2015, ha suposat un cost de 1.100.000 euros i els mesos entre gener i març del 2016 també ha estat un cost de 1.140.000 euros, perquè tingueu una idea d'un seguiment de com està anant el subministre.